Em vaig acomiadar de vosaltres abans de la campanya del referèndum, que ha estat intensa. Després de l'èxit extraordinari de la votació, en què tots hem superat dificultats increïbles, la campanya per la independència no s'ha acabat, sinó que s'ha intensificat. Quan gravo això, soc a Brussel·les, treballant normalment. Entre altres coses, he assistit a la primera reunió del Comitè de Control d'Europol en representació del meu grup parlamentari. Aquí podrem establir lligams entre els Mossos i els efectius policials europeus, cosa que no hem pogut fer fins ara perquè les autoritats espanyoles ho han impedit. Però mentre soc aquí, també tinc el cap, el cor i les ganes de ser amb vosaltres a Catalunya. D'acord amb la voluntat del poble i de la llei que va aprovar el Parlament, la declaració d'independència del president tindrà conseqüències importants que haurem de recolzar. En els propers dies, no sé quants, hauré de fer alhora d'eurodiputat i de persona compromesa en els carrers i places de Catalunya. Tots ens haurem d'implicar en les nostres feines. Tots haurem de mostrar per què hem arribat fins aquí. I és que tots volem arribar fins al final. Al capdavall, volem ser ciutadans normals d'un país normal. Així doncs, continuarem junts allà on sigui, en aquest tram compromès i fascinant de la nostra història. Junts per guanyar.